Benvinguts, nens, nenes i senyoretes. Ara hem d'estar ben atents perquè començarà la història de les 3 llegendes de Sant Jordi. La primera història l'explicarà el cavaller Sant Jordi. Després haurem d'escoltar la princesa i també deixarem que el drac ens expliqui la seva versió. Esteu preparats? Sí! No us he sentit. Sí! Doncs au, va, comencem. Tothom coneix la llegenda de Sant Jordi, però és veritat tot el que ens han explicat? En aquest conte escoltarem les 3 versions de la llegenda de la mà dels seus protagonistes. És una llegenda que va succeir fa molt de temps, quan els castells eren plens de reis i de reines, de prínceps i de princeses, de cavallers i cavalleres, de dracs i de dragones, de ratolins i ratolines. Però qui diu la veritat? El cavaller? La princesa? O el drac? És veritat tot el que ens han explicat? I si deixem parlar els seus protagonistes? Ara escoltarem la versió del cavaller. La voleu escoltar? Sí! Vinga, doncs. Jo sóc el cavaller de la llegenda de Sant Jordi i ara us explicaré tota la veritat d'aquesta història. Soc molt valent. Viatjo sense descans al galop del meu cavall, lluitant contra qualsevol mal. No tinc por de res, de cap fera del món ni de tot l'univers. Quan em van dir que un drac malvat havia arribat al meu regne, no m'ho vaig pensar 2 vegades i vaig sortir a enfrontar-me amb la terrible fera. Amb el seu alè de foc us socarrimava tot al seu pas. Cases, pallers, arbres... D'una sola mossegada era capaç de cruspir-se tot un ramat d'ovelles. El drac havia decidit quedar-se a viure dins d'una cova i cada vegada que tenia gana sortia i es menjava tot el que es trobava pel davant. El poble va demanar ajuda al rei. Després d'hores i hores reunit amb els seus consellers, van trobar una solució. Cada mes li donarem una noia del regne per sopar. I com l'escollirien? L'escollirien a l'atzar. Dins d'un baúl reial van ficar paperetes amb el nom de totes les noies del regne. També el de la princesa, que era la noia més bonica del món. El destí va voler que la primera papereta escollida fos la seva. Tal com hagués fet qualsevol pare, el rei va demanar i suplicar que salvessin la seva filla. Si us plau, la princesa no, la meva filla no. La tria estava feta i ja no hi havia res a fer. La bonica princesa va ser entregada al drac malvat. Quan el drac va sortir de la cova, a la noia se li va glaçar la sang i, espantada, va cridar molt i molt fort. Auxili! Auxili! El drac se'n vol menjar! En sentir aquell crit, de seguida vaig sortir al galop del meu cavall cap a la noia en perill. El drac feia 10 metres d'alçada. Lluïa llarga cua, ullals de més de 2 pams i bramava com un monstre. Vaig plantar-me al seu davant i vaig cridar:
Atura't, drac malvat! Vinga, tots junts, ajudeu-me! Atura't, drac malvat! Molt bé! Ara s'aturarà. Però la bèstia ni es va immutar i va deixar anar el seu espantós crit acompanyat d'una gran flamarada. Era la meva oportunitat. Vaig enlairar la llança i amb tota la meva força la vaig clavar al pit. A l'instant, la terrible fera va caure a terra completament abatuda. Diré aquí que aquest terrible drac era màgic. Quan la seva sang va tocar la terra, va néixer un roser amb les roses més boniques que mai ningú no havia vist. En veure la princesa, encara d'allò més espantada, li vaig donar una d'aquelles roses precioses. Quan va olorar el seu perfum, l'ensurt li va fugir de seguida. Moltes gràcies! Tot havia funcionat. Com a bon cavaller, vaig acompanyar-la fins al Palau Reial. Tot el regne em va agrair que els hagués alliberat del terrible drac i que hagués salvat la seva princesa. Després vaig marxar a voltar pel món per continuar fent la meva feina de cavaller valent, viatjant sense descans al galop del meu cavall, lluitant contra qualsevol mal. La versió de la princesa. Endavant! Jo sóc la princesa de la llegenda de Sant Jordi i ara us explicaré la veritat de com va anar aquesta història. Soc molt valenta. El meu somni sempre ha estat defensar el meu poble de tots els perills del món. Fa molt de temps, les princeses eren unes noies molt boniques que naixien amb una poma d'altissa, anomenada por de princesa. Tenien por de tot, de les cuques, els ratolins, de les aranyes, però sobretot tenien por dels dracs. Una princesa de debò havia de saber cridar molt fort. D'aquesta manera, si es trobava en perill, un cavaller valent la sentiria i podria venir a salvar-la. Cada primavera es celebrava el gran concurs de crits de princeses. I jo, que sóc la millor de totes, he guanyat 3 vegades seguides aquest concurs. Tot gràcies a aquest crit fenomenal. Auxili! Nens, que m'ajudeu. Crideu ben fort. Un bon dia, un drac malvat va arribar a les meves terres. El seu alè de foc era temible i us arrimava tot el seu pas. A més, tenia tanta gana que era capaç de menjar-se tots els ramats del regne. El drac va decidir quedar-se a viure dins d'una cova, a dalt de les muntanyes, portant el temor i la destrucció a tot el poble. El meu pare, el rei, i els seus consellers es van reunir per trobar una solució. A mi aquell drac no m'espantava gens i vaig preguntar-li al meu pare: «Pare, que puc anar a lluitar contra el drac?»
Es va ficar les mans al cap. Que t'has begut l'enteniment? On s'ha vist que una princesa lluiti contra un drac malvat? Au, va, vés a la teva habitació. Això és feina d'un cavaller, no pas per a una princesa. Però no vaig marxar. Vaig amagar-me per escoltar tot el que es deia en aquella reunió. El meu pare i els seus consellers van trobar la manera d'acabar amb aquella fera. Oferien a l'atzar. Dins d'un baúl reial ficarien paperetes amb els noms de totes les noies del poble, inclòs el meu. I cada mes en trauríem en una. La noia escollida seria el sopar que donarien al drac. Jo no estava d'acord amb aquell pla tan injust. Així que em vaig idear un altre i de molt millor. Mentre tothom dormia, vaig buidar el baúl reial i em vaig tornar a omplir. Però aquesta vegada totes les paperetes teníem el meu nom, princesa. El dia següent, els consellers van treure la primera papereta. Sorpresos, van llegir: Princesa! El soldat va deixar-me davant de la porta. Quan el drac va sortir, no vaig sentir ni un pessic de gust. Ben al contrari, vaig preparar-me per fer el meu poderós crit. Vaig agafar aire, molt d'aire, i d'una sola bufada vaig cridar: auxili! Auxili! El drac se'n vol menjar! Tal com havia plantejat, a l'instant va arribar un cavaller valent. Es va plantar davant de la fera i va dir: Atura't, drac malvat! Amb un sol cop de llança la va batre. El pla havia funcionat. El cavaller se'n va acostar i em va felicitar. Déu-n'hi-do, princesa! Quin crit més ben fet! I vet aquí que aquell drac era màgic. I quan la seva sang va tocar el terra, va florir un roser amb les roses més boniques del món. El cavaller me'n va regalar una i jo vaig fer el mateix. Gràcies, princesa! Ell la va guardar sota l'armadura, al costat del cor. Plegats van marxar cap a palau. El pare, que havia descobert el meu pla, va felicitar-me per l'enginy i la valentia que tenia. Però que valenta ets, filla meva! Per fi, tots es van adonar que les princeses podem ser tan valentes com qualsevol cavaller. Per acabar, escoltarem tots la versió del drac. Què voleu? Sí! Jo sóc el drac de la llegenda de Sant Jordi i ara us explicaré la veritat de com va anar aquesta història. Soc valent i sempre estic preparat per ajudar la resta de dracs màgics. Em fa molt feliç veure'ls contents i somrients. Precisament,
em vaig veure embolicat en aquesta aventura per voler oferir la meva ajuda. Fa molt de temps, a la meva terra, va succeir un fet que va posar cap per avall tots els habitants. La bonica princesa Draga, la filla del rei dels dracs, es va tornar la draga més trista del món. Plorava de nit, plorava de dia, plorava per dinar i quan es vestia? A palau van arribar un munt de dracs que portaven xarops, ungüents i altres remeis per tal de trobar la solució que retornés l'alegria al cor de la princesa. Cap ni una va donar resultat. Els seus plors eren fortíssims. Era del tot insuportable sentir-la plorar d'aquella manera. Vaig decidir anar a veure el rei dels dracs i em vaig oferir per explorar terres llunyanes a la recerca d'un remei per a la princesa Draga. Vaig arribar a una preciosa vila, al peu d'un gran castell. Vaig preguntar a la gent del poble si sabien d'algun remei per a la meva princesa. Per on veure, tothom fugia aterrit. De cop i volta, el nas em va començar a picar. Ara per aquí, ara per allà. I sense voler, vaig fer un gran esternut de drac amb tanta força que se'm va escapar una gran flamarada. Atxí! Ai! Vaig cremar casa, pallers i tot el que tenia al davant. Volia demanar perdó, però ningú no em feia cas. Així que no vaig tenir més remei que amagar-me dins una cova. Tenia tanta gana que de tant en tant sortia i em menjava alguna ovella. Són tan bones les ovelles! En veure que ningú no m'ajudaria a trobar el remei que em calia, vaig decidir tornar cap al meu món, la terra dels dracs màgics. Quan vaig sortir de la cova, em vaig trobar una noia molt bonica que duia una corona al cap. En veure'l, va fer un crit tan gran que de poc no em deixa sort per sempre. Auxili! Auxili! Li volia explicar que jo no menjo noies amb corona, però de sobte va aparèixer un home dalt d'un cavall amb una llança molt esmolada. Ui, quina por! Atura't, drac malvat! Però el nas em va tornar a picar. Primer per aquí, després per allà. I sabeu què va passar? Sí, vaig tornar a fer un esternut de drac, deixant anar una gran flamarada. Atxí! L'home em va clavar la llança al pit. No em vaig poder sostenir dret. Vaig caure a terra completament abatut. Estava tot sol i de seguida vaig marxar d'aquella vila tan perillosa. Em vaig aixecar i vaig adonar-me que al lloc on havia vessat la meva sang hi havia nascut una bonica planta amb unes flors precioses. Vaig endur-me una d'aquelles flors cap a la terra dels dracs màgics. Quan vaig arribar a casa,
La princesa Draga continuava: plora que ploraràs. Li vaig regalar la flor i, per sorpresa de tots, va quedar meravellada amb la seva bellesa i el seu perfum. Però que bonica és! Moltes gràcies! A l'instant, tots els mals li van fugir. El seu cor tornava a estar ple de felicitat i alegria. El remei havia funcionat. El rei dels dracs, molt agraït, va decidir que cada primavera se celebraria la gran festa de l'alegria en honor meu. El cavaller salva la princesa. La princesa salva el seu poble. I el drac retorna l'alegria al cor trist de la dragona. Aquesta història ens ha ensenyat que no tot és el que sembla si a tothom deixes parlar.